Oh, guineu, el llop se'n va i es queda amb covell. Oh, guineu, per què li has dit al llop que li portarem un formatge de 100 quilos? Tranquil·la, tu deixa'm fer a mi. Però no tenim cap formatge. Ja t'he dit que no tenim cap res. Tu vine al pou aquesta nit i tot anirà bé. Es fa de nit, el sol se'n va i surt la lluna. Una lluna blava i rodona, una lluna que sembla un formatge. La guineu i l'ovella es troben. Sort que encara no ha trobat el llop. On és el formatge? Veus la lluna dins del pou, reflectida d'aigua, doncs li direm que el formatge ja ha caigut. Arriba el llop. On és el meu formatge? A dins del pou, a dins sense caigut. El llop mira dins del pou i veu la imatge de la lluna, però pensa que és el formatge.